estava, doncs, el sector dels etiquetats, com és normal, existia, va demanar de fer la seva vida, i la vam fer, i hem aconseguit aquests 18 anys. Això requereix d'aquestes sinergies entre l'expositor i l'Ajuntament, o el promotor, en aquest cas l'INPEVIC, el nostre Institut Municipal de Promoció i Economia, que promou la ciutat i la seva economia, i entre elles les fires, i els marcos va molt ben fet, i així tenim el fruit que tenim. De vegades, però, és el propi sector que ha de posar, diguéssim, les coses, tot el que té a sobre la taula, per tirar endavant i per no perdre. I aquest és el moment actual. I era més senzill dir, escolta, estem en crisi, ja ho farem l'any que ve. Però si deixes de fer una fira un any, es trenca la sinergia. I el client, el que vols fer venir, sap que cada estiu, el mes d'agost, es pot venir a Vic un dia o altre a veure antiguetats. I això no podia ser. I aquest any hem d'agrair per això els expositors, els antiquaris, els brocanters, els que tenen monedes, numismàtics i tot el sector, que vinguin i apostin per mi. Perquè és la manera d'aguantar aquesta fira. Nosaltres sempre hi serem. Juntament, l'INPEVIC, junts estarem per tirar endavant i proporcionar totes les fires i aquesta també. Per tant, crec que aquest és l'èxit de tots. Estic encantat de veure aquestes ganes i aquesta gent que venen aquí i desitjar que sigui una bona fira i sobretot una fira de traspàs amb l'època, que segur que passarà aquesta crisi, i ara és millor si tornem a vendre i a comprar i a passar a tots. Doncs moltes gràcies i tingueu molt bona fira i molt bon dia. És molt important realment que les fires es mantinguin per les dues bandes. La ciutat de Vic fa molts anys, fa més de 20 anys, va decidir que era una ciutat de fires i mercats, que volia ser una ciutat que donava servei a la comarca i a molts llocs del resto de Catalunya per un servei de fer mercats, d'exposar tota l'economia que hi ha a la nostra comarca i al nostre país. Sempre dèiem que volíem fer mercats més que fires, perquè el mercat és més comercial, on la gent ve a fer alguna cosa, ve a vendre el seu producte, a exposar-lo, a ensenyar-lo. Vam començar el mercat de música viva, vam seguir el mercat, però vam reflotar, vam recuperar el mercat del RAM, i el mercat d'antiguitats era necessari. Vic es coneix, és referent com a ciutat on hi ha antiguitats, on hi ha molta qualitat tradicional, ciutat que té història, potenter, sobretot molt pòsit de molts anys. I això és una de les vessants que es pot demostrar en les antiguitats. Vic ha estat sempre reconeguda una ciutat amb bons antiguaris, amb bones antiguitats de molta qualitat i molta tradició. Fer el meu reconeixement a en Josep Maria Camps, que és l'ànima, el cervell d'aquesta fira i que ha convertit aquesta fira en una fira exigent, en una fira de nivell, en una fira ben considerada per part de tothom. El meu sincer reconeixement a tots els expositors, a tots els professionals que una vegada més han apostat per la Fira d'Antiguitats de Vic en un any en el qual tothom parla de la crisi, tothom parla dels problemes econòmics, tothom parla de dificultats i és evident que algunes hi ha. Els expositors, la gran majoria d'expositors que fa anys que venen a Vic han continuat apostant per aquesta Fira d'Antiguitats i per tant fan que aquest any sigui, sense cap mena de dubte, la millor edició de la Fira d'Antiguitats de Vic. Per tant, el meu reconeixement a la confiança, a la continuïtat de tots els professionals que amb la seva exigència i el seu rigor cada any estan a la nostra ciutat.